perquè ens estimem la nostra terra, perquè la volem lliure, perquè el món ho sàpiga. Participa en el lluitar per la independència. Néixer en una terra que ens pertany i sentir l'orgull d'una llengua, que hem après a estimar, d'un país de només una sola bandera, de 4 barres fetes de sang. Participa en el lluitar per la independència. El dia 24, tots a Vic amb la desfilada. Només dir-vos que aquí a Vic fem una cosa collonuda i que l'idea és que volem omplir la plaça Major de gent que vingui amb senyeres i estelades sota el títol de lluitar per la independència. Ens agradaria que això fos una festa i volem ensenyar una mica al món, diguéssim, el que és la nostra cultura, les nostres arrels tradicionals i el que volem pel nostre futur. Participa al lluitar per la independència, perquè aquesta terra s'ho val. Participa-hi. Jo sempre he tingut fe en Catalunya, en tinc, i per això participaré també al LIPDAC per la independència el proper dia 24 d'octubre. Visca Catalunya!